Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de Preparats. Si estàs mirant aquest vídeo és perquè d'aquí poc començaràs a estudiar i treballar alhora i no saps com fer-ho. Doncs bé, us parlaré una mica de la meva experiència perquè jo vaig treballar durant els 4 anys de la meva carrera i et donaré alguns tips perquè no moris en l'intent mentre intentes aconseguir-ho. Abans de seguir amb el vídeo, sisplau, assegura't que ens estàs seguint i de tenir activada la campaneta de notificacions perquè cada cop que publiquem un vídeo t'arribi una notificació al mòbil. Ara sí, som-hi! Primer de tot, el que estaria bé és buscar una feina que sigui compatible dins del que puguis amb el teu horari de la universitat. I si ja tens una feina, doncs el que hauries de fer és parlar amb el teu o la teva cap i comentar-li que començaràs a estudiar. Si ho dius amb antelació, segurament et deixaran combinar les dues coses alhora. Posa't un objectiu de temps. Si el teu grau dura 4 anys i no vols que s'allargui més que aquests 4 anys, estudia molt i prepara't molt perquè no s'allargui ni un semestre més. L'important que puc explicar en aquest vídeo és com organitzar-te. És molt important quan has de combinar estudiar i treballar perquè tindràs moltes coses al cap. Una cosa que em va molt bé a mi és apuntar en un paper, en una agenda de paper, en una agenda digital, al mòbil, on sigui perquè no se'm passi res. I llavors, quan les tinc totes apuntades, intento prioritzar què és més important i què és la primera cosa que podria fer que m'alliberaria molt el dia i que em faria la vida molt més fàcil, no? Em va molt bé utilitzar 3 eines digitals. Un és el calendari del meu mòbil o de l'ordinador. L'altre que utilitzo molt és el correu electrònic. També tinc carpetes per poder organitzar tot el que he de fer, si és de la universitat, si és de la feina, així m'organitzo molt millor. I per últim, aplicacions de fer llistes. Per exemple, Todoist és una aplicació que va superbé, que allà pots apuntar les coses que has de fer cada dia, cada setmana, cada mes, i és super satisfactori quan has acabat fer el clic de... Bé, si us interessés molt aquest tema d'aplicacions o eines digitals que us farien la vida més fàcil per organitzar-vos, podeu deixar-ho aquí als comentaris i farem un vídeo sobre aquest tema. Una altra cosa molt important també és tenir com diversos espais o un espai, el que sigui, on sàpigues que estàs còmode i on et concentraràs per poder estudiar. Per exemple, a casa meva m'anava molt bé estudiar a l'habitació perquè no tenia tele, no tenia cap tipus de cosa que em desconcentrés i llavors a la uni, si estava d'exàmens finals o de treballs que estava a tope de feina, el que m'anava molt bé era evitar els bars, sobretot perquè allà em trobava amb amics, amb companys de classe i clar, això era un caos, sinó que el que feia era anar a la biblioteca, que és un espai on tothom està estudiant, tothom està fent treballs, i quan comences a estudiar i treballar alhora vas com bastant a tope, tens poques hores, poc temps lliure, i si encara no has après a cuinar, estaria bé que ho comencessis a fer. Quan entris en aquesta dualitat d'estudiar i treballar, entraràs en el món del tàper. I el que has de fer és començar a preparar receptes, plats per tota la setmana. Jo, per exemple, intento cuinar un dia a la setmana, guardar-me, per exemple, el diumenge, i cuinar un munt de receptes i tenir tot en tàpers preparat per tots els dies de la setmana, sempre que puc. I si hi ha una cosa que m'ha ajudat moltíssim és començar a llevar-me d'hora. Ho dic ara, però quan jo anava a la universitat i treballava no ho feia. Però recentment he començat a llevar-me bastant més d'hora per una cosa que t'anirà molt bé, que és allargar el teu dia. Això sí, si et lleves més d'hora, el que no pots fer és anar a dormir tard, perquè, a veure, el que està prohibidíssim és treballar i estudiar alhora i no dormir més de... Espera't. I no dormir menys de 7 o 8 hores. Perquè llavors sí que no rendiràs. La regla d'or d'estudiar i treballar és que estudiar és el primer. Si veus que durant una setmana t'has descontrolat molt i no has estudiat, no has fet treballs, el que sigui, seu davant de l'agenda, del mòbil, de l'ordinador, el que sigui, torna't a organitzar i comença de nou. I quan ja tinguis organitzat un calendari, una agenda, amb tot el que has de fer, el que t'has d'assegurar és que tens temps per tu i per fer coses que t'agraden. Doncs bé, això és tot per aquest vídeo d'estudiar i treballar. Espero que serveixin molt aquests consells i aquests tips. Si tenim alguna pregunta, podeu deixar-la aquí baix als comentaris o enviar-la a l'apartat de preguntes i respostes de la nostra web i sobretot seguir-nos a l'Instagram, que és @preparatsuni. Allà veuràs cada vegada que pengem un nou vídeo, que publiquem notícies o el que sigui. I res, ens veiem al proper vídeo del canal. Fins aviat!